perspectiva de la primera maratón fotográfica, acabat en nota. Acabat en uns registres, parlant exclusivament, que serà molt difícil de superar, tant per la quantitat de gent que ha participat com per la qualitat de les obres que estan exposades. I jo vaig assistir a la sessió del jurat per classificar les obres i que agraïm tant a Àngel, a Santi com a Roberto la maratoniana sessió que van dedicar a triar les fotos, i he de dir que va ser molt complicat perquè era molt difícil, des més de 200 fotos que se van entregar, triant primer 21, que són les que n'hi ha aquí exposades, i després d'aquestes 21 triant 3, que són les guanyadores d'Iene. Ha estat molt difícil, i ha estat molt difícil no perquè ho diga jo, que no entenc de fotografia, sinó perquè ho van dir les tres persones que formaven part del jurat, les tres persones dels quals dos són fotògrafs professionals i una altra persona impressora, i per tant està molt en la fotografia. Donar-li les gràcies també als que van formar part del jurat, a tots vosaltres per la vostra participació, i desitjar que la segona maratón fotogràfica, que anem ja a començar a treballar, Carmen, per a preparar-la per l'any que ve, doncs tindrà, si més no, el mateix èxit que aquesta primera. I res, moltes gràcies a tots. Bé, i ara Carmen passarà a llegir l'acte del jurat. En la ciutat de Novelda, al Centre Cultural Gómez Tortosa, sent les 13 hores del dia 22 de juny de 2010, es reunís el jurat de la primera maratón fotogràfica format pel president Víctor Cremades Callà, regidor de la Cultura i Patrimoni de l'Ajuntament de Novelda, vocal Roberto Lozano Soler, artista plàstic, Santiago Guadamorós, impressor, i Ángel Fernández Ros, fotògraf, i cantor com a secretària Carmen Pallava, tècnica de Cultura i Patrimoni de l'Ajuntament. El jurat, després d'examinar les propostes fotogràfiques presentades a la primera edició de la primera maratón fotogràfica, convocada a l'Ajuntament de Novelda per unanimitat, ha seleccionat els següents guanyadors. Primer premi, Beatriz Serna Cerdà. Y el resultado de la gente, pues,